Continua el judici contra Jorge Ignacio Palma, acusat d'assassinar tres dones i d'intentar-ho en 8 més. Aquest dimarts s'ha centrat la mirada en la desaparició de Marta Calvo. L'Audiència de València dedicarà 6 sessions a les circumstàncies que envolten la mort de la jove d'Estivella i el seu presumpte esquarterament. Tot i assumir l'autoria del desmembrament, que no de l'homicidi, les indicacions aportades per Palma no han permès encara trobar el cos. De seguida els ampliarem aquesta notícia, però abans anem a fer un repàs dels titulars més destacats d'aquest dimarts 28 de juny. Alcoi ha tret a licitació les obres dels edificis administratius de l'illa de Rodés per 2,3 milions d'euros. Previsiblement, aquestes instal·lacions albergaran despatxos relacionats amb l'emprenedoria i la captació d'empreses de base tecnològica i sostenible. A la comarca dels Ports, l'escola d'estiu de Morella ja ha començat a funcionar aquesta setmana. Un servei essencial i el qual té molta demanda cada estiu, i és per això que enguany ha tornat a superar el registre màxim d'inscripcions amb un total de 110 alumnes. Qui també ha començat l'escola d'estiu són els xiquets i les xiquetes de Vilafranca, que avui han eixit d'excursió en bicicleta. El Premi Nacional de Poesia Viva Elet de Lírica celebra enguany la seva 4ª edició. Aquesta iniciativa, creada per el Corte Inglés, busca trobar el millor poeta de tot el país. Comencem molt pendents del judici contra Jorge Ignacio Palma. La jornada ha començat amb la declaració de Marisol Burón, la mare de Marta Calvo, que ha explicat com va plantar-se a casa de l'acusat a la localitat de Manuel un dia després de la desaparició i gràcies a la localització que li havia enviat la seva filla. Un testimoni esquinçador. Les paraules de Marisol Burón han reflectit el dolor d'una mare coratge que ha testat sense paravant davant l'acusat d'assassinar a la seva filla. Marisol ha volgut explicar al jurat com va viure les pitjors hores de la seva vida. Portava 2 anys esperant aquest moment, asseure's enfront de Jorge Ignacio Palma, mirar-li a la cara i trencar-se de ràbia i dolor en recordar l'angoixa que encara ho hi sent. Aquesta 11a sessió del judici també ha assistit el pare de la jove, que també ha declarat i que reclama el cos de Marta per a poder començar el dol. Més coses. Deixem arrere 2 setmanes d'altes temperatures. Una situació típica en el mes de juny i que no sols ha afectat a la Comunitat Valenciana, sinó també a tot el país. Avui hem parlat amb experts d'AEMET València per tal de conèixer a què es deu aquest fenomen. Queremos saber qué va a pasar el resto del verano con las temperaturas, qué ha pasado estas últimas semanas y por qué hemos tenido estas temperaturas tan anormalmente altas. Bueno, a todo ello nos va a responder esta tarde José Ángel Núñez Les de AEMET Valencia. Buenas tardes, José Ángel. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, la primera pregunta es obligada. ¿Qué ha pasado estos días que hemos tenido tanto calor? Bueno, la verdad es que hemos tenido un episodio de temperaturas que ha sido extraordinario. No había constancia de registros tan altos en un mes de julio. Sí que es cierto que no se han superado récords, pero la persistencia, porque tuvimos casi 2 semanas de temperaturas muy anómalas, pues al final han dado lugar a que este mes de junio vaya a ser el primero o el segundo más cálido desde que hay registros. Y hablamos de lo que pasó en la Comunidad Valenciana, pero no fue de las comunidades más afectadas. Hubo puntos del estado donde se llegó a temperaturas más altas. ¿Esto puede ser un cambio de tendencia a largo plazo o sería imaginar demasiado? Bueno, sí que venimos observando el análisis de datos que el verano está sufriendo una expansión, es decir, se está sobre todo expandiendo hacia la primavera. Entendemos el verano térmico, las temperaturas que se registran, temperaturas de pleno verano. Y aquí en la Comunidad Valenciana, pues la expansión del verano es de unos 14 días, es decir, que el verano térmico se ha expandido unos 14 días, lo cual quiere decir que cada vez es más probable que tengamos temperaturas como las que hemos tenido durante estas semanas pasadas en el mes de junio, ¿no? Porque es el mes por el que se está alargando el verano, y además el verano es la temperatura en la que más ha ascendido la temperatura media tanto en España como en la Comunidad Valenciana, lo cual quiere decir que son más probables estos fenómenos, y este fenómeno que hemos visto, estos 15 días de temperaturas muy altas, pues es coherente con todas las hipótesis de cambio climático y con las observaciones que estamos analizando en las últimas décadas.
un cambio climático que tenemos que preguntarte. Ya son muchas las visitas que hemos hecho este año hasta aquí, que hemos contado contigo. Un año extraordinario en lluvias, extraordinario en calor en junio, extraordinario en esas precipitaciones de fallas. ¿Seguirá siendo extraordinario? Desde luego que estamos teniendo, vamos, un año que vamos de extremo a extremo, ¿no? Desde los extremos de la primavera, hay que recordar no solamente las extraordinarias precipitaciones que hubo en marzo y abril, sino que también fueron meses fríos y las lluvias del 3 de mayo aquí en la ciudad de Valencia, las lluvias torrenciales y casi sin solución de continuidad, dejó de llover pues el 4 de mayo y entramos en un episodio de temperaturas muy altas. Hemos tenido una pausa, las temperaturas de ahora sí que se han suavizado bastante. Esta noche ha sido la más fresca del mes en la Comunidad Valenciana y aquí en la ciudad de Valencia también, ¿no? Para estar a final de mes, pues que hayamos tenido la noche más fresca es algo chocante. Y la tendencia es que por lo menos esta semana vamos a seguir con unas temperaturas similares a las de hoy. No mucho calor, temperaturas de verano, pero un verano suave, nada que ver con las de hace dos semanas. Y eso te iba a preguntar, esta semana temperaturas estables, ¿qué nos queda por delante en el verano? ¿Va a ser un verano cálido como apuntan algunas previsiones? ¿Será un verano que venga finalmente lluvioso al mes de agosto? ¿Qué creéis ahora mismo? Bueno, ya los espectadores ya se pueden hacer a la idea que las previsiones a más de 7, 8 días tienen menos fiabilidad que las predicciones ordinarias. La tendencia es a que el verano sea muy cálido. Los meses de junio, julio y agosto, que es la última predicción estacional que hemos hecho, es que sea muy cálido. Realmente, aunque ha bajado las temperaturas, junio va a estar entre el primero o el segundo más cálido de la serie. Es decir, que realmente el verano ya ha empezado fuerte. Y sí que la previsión es que la semana que viene vuelvan a ascender las temperaturas, no tanto como no se van a registrar valores como los que tuvimos a mitad de junio, pero sí que ya nos vamos a olvidar del fresco de estos días y a partir de la semana que viene empezaremos otra vez en temperaturas altas de pleno verano. Temperaturas altas que afectan también a nuestros mares. La semana pasada conocíamos el dato, el mar Mediterráneo se sigue calentando. ¿Cómo puede afectar esto a la atmósfera? ¿Cómo puede afectar esto a futuras predicciones? Bueno, desde luego, la atmósfera no es un sistema aislado, intercambia pues con las otras esferas, con la biosfera, con la litosfera y con la hidrosfera, es decir, con el mar, también intercambia calor, y una atmósfera cálida, sin mucho viento, como tuvimos en junio, pues implica que la superficie del mar también está cálida. Ha descendido la temperatura dos o tres días en las últimas semanas por los vientos de poniente, mayor agitación, afloramiento de aguas más profundas. Ahora está en valores más próximos a lo normal, ligeramente más cálido, pero al igual que la temperatura en del aire ha ascendido pues en los últimos años más o menos 1,2 grados o 1,3 en verano, pues el ascenso ha sido similar en la temperatura superficial del agua del mar. Tenemos un mar más cálido y que también alcanza temperaturas más altas de forma más temprana. Ese aumento de las temperaturas del mar se puede traducir en mayores gotas frías, mayores lluvias, o no hay ningún tipo de relación. Bueno, la gota fría, las precipitaciones, es un fenómeno atmosférico. Es cierto que se nutre de la energía acumulada durante el verano, sobre todo en la superficie del mar, pero si no hay una configuración atmosférica adecuada, ya pueda estar el mar, lo cálido que sea, que no va a haber precipitaciones. Ahora bien, sí que lo hemos visto en veranos y otoños pasados, que cuando hay una situación atmosférica favorable para precipitaciones, esa mayor energía acumulada sí que da lugar a chubascos más intensos, más focalizados y más cercanos a la costa. Bueno, yo creo que la pregunta de oro, sabemos que es difícil y que la respuesta es complicada, pero ¿cuál sería la quincena ideal para irnos de vacaciones? Bueno, ahí sí que va los gustos personales. Hay gente que le gusta mucho pasar calor y desde luego a los que les gusta el calor y el sol y la playa, lo ideal pues es la plena canícula, es decir, la segunda quincena de julio, la primera quincena de agosto, que además es el periodo donde la probabilidad de precipitaciones y tormentas es menor. A los que no les gusta el calor, desde luego, pues desde luego fuera de ese periodo canicular, aunque aquí en la Comunidad Valenciana, desde luego, tenemos la suerte de que tenemos zonas de montaña, zonas de interior, del interior de Castellón, del interior norte de Valencia, donde aún en plena canícula refresca bastante por las noches.
La Fundació Oceanogràfica ha presentat a Dénia la campanya Tortugues al Mediterrani, una campanya de sensibilització davant la presència de tortugues marines en les costes del Mediterrani. En cas de produir-se un albirament, és necessari telefonar al 112 per així activar la xarxa d'actuació. El director general de l'Oceanogràfic de València, Eduardo Nogués, ha presentat a les instal·lacions de Baleària a Dénia la campanya de sensibilització Tortugues en el Mediterrani 2022 de la Fundació Oceanogràfic, en la qual participen un total de 60 municipis costaners de la Comunitat Valenciana, Regió de Múrcia i Illes Balears, a més del Metre de València, Tram d'Alacant i Paradors de Turisme de Platges. Es tracta de la tercera edició que, com a anys anteriors, compta amb la col·laboració de la Conselleria d'Agricultura, Cultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, 112 Emergències, Ciutat de les Arts i les Ciències, Universitat de València, Global Òmnium i Fundació Blava Marí. Per a mi és molt emocionant i molt agraït a l'Oceanogràfic, a tota la gent que esteu ahí treballant per conscienciar a la gent, per salvar animals i per tota la feina que feu per la biodiversitat i en aquest cas pel Mediterrani. El director general de la Ciutat de les Arts i les Ciències ha explicat la labor amb les tortugues en els àmbits divulgatius, educatius i d'investigació, així com la seva transcendència per al món marí. Estamos intentando orientar nuestra actuación o nuestros objetivos estratégicos también hacia el cambio climático, hacia la sostenibilidad. Y claro, este proyecto entra de lleno en lo que puede ser esa lucha contra el cambio climático y en favor de la sostenibilidad. La campanya de sensibilització que impulsa la Fundació Oceanogràfic consisteix en la col·locació de més de 1.500 cartells, des dels quals s'informa en els punts de major concurrència i visibilitat a banyistes i viatgers de la presència de tortugues marines en les costes del Mediterrani i que, en cas de produir-se un albirament, és necessari telefonar al 112 per així activar la xarxa, composta per la Universitat de València, Conselleria d'Agricultura i Transició Ecològica i la pròpia Fundació Oceanogràfic. Que todo el mundo sepa que aquí viven tortugas, que aquí viven cetáceos, que vive cualquier otro animal marino y que es posible que necesiten de nuestra ayuda. Que con esa llamada al 112 nos permitan conservar esta especie marina que sufre mucho por la afección humana. Así que si cualquiera en una noche en la playa tiene la suerte de encontrarse con un rastro de tortuga marina o con una tortuga marina en la playa, enseguida 112. Nos avisan y el equipo técnico se acerca para proteger a esa tortuga. L'acte de presentació s'ha completat a la platja de l'Escullera nord de Dénia amb l'assalto d'una tortuga marina recuperada en l'àrea de recuperació i conservació d'animals de la mar de la Fundació Oceanogràfic, també coneguda com a Hospital de Tortugues, amb l'objectiu de divulgar i conscienciar sobre les causes que amenacen aquesta espècie, com poden ser la contaminació, la degradació o la pèrdua del seu hàbitat o les accions derivades de l'acció humana, entre d'altres. Continuem a la província d'Alacant. Com ens hem avançat al nostre sumari, el COI ha tret a licitació les obres dels edificis administratius de l'illa de Rodes per 2,3 milions d'euros. Previsiblement, aquestes instal·lacions albergaran despatxos relacionats amb l'emprenedoria i la captació d'empreses de base tecnològica i sostenible. El projecte de l'illa de Rodes suposa una de les principals banderes de l'equip de govern alcoià per a la present legislatura. Passa per reconvertir una antiga ubicació industrial en ple cas Gruba d'Alcoi en un parc tecnològic i sociocultural a un dels barris més populosos de la capital de l'Alcoià. Es tracta d'una gran superfície que ha requerit de treballs de consolidació i rehabilitació i, per tant, d'ingents quantitats de diners. Per això, el projecte involucrarà pràcticament totes les administracions, des de l'Ajuntament d'Europa, passant per Generalitat i Govern Central. Ara, el consistori ha donat llum verda a la licitació d'altra de les àrees del complex. En concret, és la que engloba dos dels seus edificis i que donarà cabuda a les oficines municipals que s'instal·laran en ell. Previsiblement, aquestes instal·lacions albergaran despatxos relacionats amb l'emprenedoria i la captació d'empreses de base tecnològica i sostenible. A més, la zona que rebrà els treballs per als que s'ha obert la licitació també acollirà les pròpies empreses i emprenedors que necessiten una seu des de la que operar. De fet, garantir unes instal·lacions adequades per a la implementació d'aquest tipus de mercantils és un dels objectius d'aquesta licitació.
El projecte engloba la rehabilitació de dos immobles del carrer Tibi, junt a l'illa de Rodes, que queda just enfront. Té un cost total de 2,3 milions d'euros, dels quals l'Ajuntament d'Alcoi en tindrà que sufragar prop d'1,2. I tot mentre continuen avançant les obres per a consolidar Rodes com a parc tecnològic i sociocultural, valorades en 7 milions d'euros. Les instal·lacions de l'antiga fàbrica es convertiran, això sí, amb retard respecte a allò inicialment previst, en referent de l'emprenedoria de base tecnològica gràcies a la instal·lació en elles del Districte Digital de la Comunitat Valenciana. Però també oferirà instal·lacions de caràcter social al barri de Santa Rosa i servirà d'aula de formació turística, ja que albergarà l'únic centre de desenvolupament turístic de l'interior alacantí. Aquests darrers treballs estan valorats en 2,2 milions d'euros que correran en la seva totalitat a càrrec de la Generalitat Valenciana. Continuem amb l'actualitat de la província de Castelló. El Festival de Música Medieval i Renaixentista ha presentat a Castelló tots els seus cursos i actuacions programades en la seva 11a edició. Aquest festival, ja consolidat en el calendari cultural de Morella, aplegarà el pròxim mes a la localitat entre els dies 22 i 28 de juliol. En la presentació, el president de la Diputació, José Martí, destacava la importància del festival que no ha deixat de celebrar-se durant els anys de la pandèmia. Del 22 al 28 de juliol, Morella acollirà un dels cursos i festivals internacionals de música medieval i renaixentista de major prestigi internacional, l'Early Music, una proposta que impulsa els intercanvis interculturals en l'espai europeu i mediterrani d'alumnes i artistes que comparteixen les seves músiques amb el públic des de fa 11 anys. Se fan accions socials, se fan congressos acadèmics, com el congrés que vam fer del SEDEM, de la Societat Espanyola de Musicologia, en el mes de maig, conferències, taules redones i també se convida no solament a periodistes, sinó a diversos programadors europeus. Són les col·laboracions amb alumnes del nord d'Àfrica. Enguany vindran 20 alumnes becats d'Argèlia i Marroc. Els concerts a la llum de les espelmes seran una de les apostes d'enguany perquè l'Early Music torna a ser un dels esdeveniments amb més participació de l'estiu. En esta novetat que anem a tindre el divendres 22 i dissabte 23, en aquests concerts a la llum de les espelmes, que crec que van a ser sorprenents, com sempre ens ha sorprès l'Early Music Morella en cada edició en alguna de les noves propostes. Des de la Diputació celebraven el fet de poder col·laborar en un dels festivals més importants en l'àmbit mundial, amb una gran qualitat formativa i musical. Es tracta d'un dels cursos i festivals internacionals de música medieval i renaixentista de major prestigi internacional i amb el qual es promou l'accés a una formació d'excel·lència a través d'aquestes conferències, activitats i concerts a càrrec de relevants formacions i ponents. L'Early Music oferirà del 22 al 28 de juliol 12 concerts, 3 conferències, una taula de debat i nombroses activitats complementàries. A la comarca dels Ports, l'escola d'estiu de Morella ja ha començat a funcionar aquesta setmana. Un servei essencial i el qual té molta demanda cada estiu. És per això que enguany ha tornat a superar el registre màxim d'inscripcions amb un total de 110 alumnes. A més, enguany, envers les demandes de les famílies d'allargar aquest servei, l'escola d'estiu estarà en funcionament fins al pròxim 5 d'agost. L'escola d'estiu de Morella ha obert amb rècord d'inscrits i amb una novetat. Enguany s'allargarà fins al mes d'agost. L'empresa IOCUM és l'encarregada de donar aquest servei i a causa de l'augment de xiquets i xiquetes han hagut de buscar també més monitors. En total, enguany són 9. L'escola d'estiu s'allargarà fins al proper 5 d'agost, és la primera vegada que farem també la primera setmana d'agost. Dir que ha sigut tot un èxit d'inscripcions, de fet vam posar de número top el 100 inscripcions i ne portem ja 109 o 110, o sigui que un èxit total. L'escola d'estiu, com és habitual, es durà a terme de dilluns a divendres, de 10 a 2 del matí. Astèrix i Obèlix seran els grans protagonistes. Els xiquets i xiquetes viatjaran a l'antiga Roma i descobriran els poders de la pòssima màgica a través d'activitats lúdiques que els monitors prepararan tant en les instal·lacions del CEIP Mare de Déu de Vallibana com en l'exterior. Nosaltres ens pensem que estaria... que tot el món sabria d'ell, però ens estem donant compte que nosaltres ens estem fent ja majors, que hi ha xiquets que encara que no ho saben, així que millor així que descobrisquen qui eren els personatges, on vivien, en quina època,
i també com els tres joves ens agrada fer el conjurs i això, doncs treballarem també un poc la màgia i totes aquestes coses. Ara intentarem aprofitar tots els recursos que ens dona tant l'Ajuntament com el poble i doncs, a la piscina anirem perquè a ells els agrada molt i intentarem anar dos vegades a la setmana, una vegada de primària i les altres les d'infantil. Durant les pròximes setmanes, els matins a l'escola d'estiu de Morella seran tota una aventura amb tallers, visites guiades, jocs i fins i tot activitats a la piscina, una de les preferides dels més menuts. Qui també ha començat a l'escola d'estiu són els xiquets i xiquetes de Vilafranca. I com ja és habitual, el segon dia de l'escola d'estiu toca l'eixida amb bicicleta pels voltants del municipi. Enguany són 140 els alumnes inscrits, tot i que pel moment són 120 els xiquets que hi han anat. Ball, activitats a l'aire lliure, a la piscina i excursions. Aquestes són algunes de les propostes de l'Escola d'Estiu de Vilafranca. Un any més, la seu estarà ubicada al poliesportiu i allí es faran la major part de les activitats. Sí, en principi, la part d'infantil està al poli i al pati de l'escola i nosaltres, la part de primària, estem així, al camp de futbol. De moment, l'escola ha començat amb un total de 120 xiquets i xiquetes, però es preveu que aquesta xifra augmenti en les pròximes setmanes. Sí, aquesta primera setmana serem sobre uns 100 xiquets i xiquetes, mentre que infantil també sobre 20-30 persones, repartits amb 6 monitors a primària i 3 a infantil, i esperem més gent encara durant les pròximes setmanes. Les excursions són una part important de l'escola. Cada setmana s'organitzen diferents propostes perquè els menuts coneguen amb més detall el seu poble i també l'entorn. Avui ha estat el torn de les Fonts del Llosar, tot un clàssic d'aquest servei a Vilafranca. Sí, és una de les parts que més agrada als xiquets. També molts tenen temor al principi, però després en seguida agafen la marxa i sempre és una de les parts que més agrada. L'eixida a les Fonts del Llosar ha encetat les excursions de l'escola d'estiu i com cada any els menuts s'ho han passat allò més bé. Parlem de cultura. El Premi Nacional de Poesia Viva L de Lírica celebra enguany la seva quarta edició. Aquesta iniciativa creada per el Corte Inglés busca trobar al millor poeta de tot el país. Nelo Curti representarà a València i Múrcia en la quarta edició del Premi Nacional de Poesia Viva L de Lírica. Esta iniciativa, creada por el Corte Inglés, busca encontrar al mejor poeta de todo el país. El concurso, que en su fase previa se divide por zonas, celebró el pasado lunes 27 en Ámbito Cultural Valencia la final de esta zona. 9 participantes se reunieron para recitar sus obras, esperando ser el elegido. Al final, Nelo Curti, el artista que venía desde Alicante, fue el ganador. Tras conocer el premio, se mostró muy contento, pero sobre todo sorprendido por el alto nivel de sus rivales y el ambiente cultural tan enriquecedor que se vivió en el evento. Pese a que no tenía pensado qué será lo que recite en la gran final de septiembre, Nelo Curti tenía claro que se mantendrá fiel a su estilo. No tengo claro ni el contenido del texto, sí el formato, que será trabajar nuevamente con el looper grabando capas de sonido, que claro, en este formato se complica un poco porque es muy poco tiempo el que tienes para crear una sonoridad de base. O sea, puedes dedicar a eso un minuto como mucho y luego tirarte a recitar, y en ese minuto lograr unas capas que más o menos funcionen da mucho más trabajo que si tienes, yo qué sé, en un espectáculo de café teatro me puedo tirar 5 minutos preparando una base para luego trabajar lo escénico, ¿no? Pero bueno, trabajaré el mismo formato y veré qué temática y qué contenido sonoro. El recital poético contó con la presencia del poeta y artista Mr. Perfume, que recitó versos de sus poemarios. Pau Pérez Rico, director de comunicación del Corte Inglés, valoró al terminar el gran talento que hay en esta edición del premio y lo difícil que fue elegir un ganador. Hemos tenido un nivel siempre bueno, pero hay que decir que de los 9 participantes que hemos tenido hoy, cualquiera podía haber ganado el premio. Es decir, todos ellos eran muy buenos, todos ellos han aportado algo realmente novedoso e interesante. Da gusto escucharlos. Oye, yo no soy primera espada de la poesía, estoy muy acostumbrado a oír poesía, pero me encanta ver las distintas voces, las distintas opciones que tienen los concursantes, y al final pues hay que decantarse, ¿no?
El coordinador del concurso a nivel nacional, Gonzalo Escarpa, destacó el gran nivel mostrado y cómo se nota que cada vez la gente que se presenta tiene una mayor categoría. Además, aseguró estar muy contento con la base y el prestigio que ha adquirido el premio y que eso se refleja en la calidad de los poetas. Se nota muchísimo que hay cada vez más plataformas, más apoyo institucional, más gente trabajando en esto, porque bueno, gracias al Slam, gracias en mi opinión a esas diferentes plataformas, a locales muy conocidos en todo el territorio nacional, cada vez vemos más profesionalidad, más trabajo sólido, serio. Pues estamos muy contentos porque tenemos una base siempre de unos 300 poetas, que puede bajar un poquito, subir un poquito, unos 1000 vídeos, entonces ya tenemos eso, una cantera de 4000 vídeos de 1200 poetas que van poco a poco conociendo el premio y confiando en nosotros, que lo notamos claramente en la calidad de las propuestas que nos están mandando, ¿no? La siguiente parada ahora será en Madrid, y es que habrá que esperar hasta septiembre para conocer quién de los 6 finalistas que se darán cita en Callao es el elegido como Premio Nacional de Poesía Viva Lleida Lírica. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, podem seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar aquí.